medio maní. Hey, por un medio maní. Hey, por un medio maní. Hey, quanta locura! Què és això? Una persona? La meva planxa? Ei, tu! Ei, estàs viu? Si estàs viu! Fora de la meva planxa, Sóc una prelenta pirata que estava navegant. Espera. Un aprenent de pirata. Escolta, xato! Si sembles un vulgar promet neteja cobertes! Doncs no! Miri, sóc aprenent de pirata. De fet, sóc el primer de la meva promoció. I estava a punt de graduar-me quan tota una flota de la Marina Britànica va enfonsar el vaixell en el qual pertanyia, el Closca de Tortuga. Com puc sortir d'aquesta maleïda illa? Tranquil, carai, quin caràcter! Escolta, estàs a Illa Palau. L'illa, segons la llegenda, s'amaga al poble dels desitjos. És un moment màgic que te'l podrà concedir-te allò que tu desitgis. Has d'anar a l'altra banda de l'illa. Allà hi trobaràs el gran Garret Tafareti. És l'únic membre de la tribu que no viu amb ells. De fet, és un home força solitari i estrany. Però si li demanes i ets digne de rebre-ho, segur que te'l donen. Vaixells! Vaixells! Naus d'esbarjo! Naus de recreo! Vaixells! Tu vols a dos? Sí. Però tu no diràs. Molt fàcil, jo proposo un joc. Tu faràs a 10 bombers. Sí, home, ara faré de pagès del Delta de l'Ebre. Que no!